Clínica Girona estem molt contents de poder col·laborar altra vegada amb la Federació Catalana de Bàsquet perquè entenem, evidentment, que la nostra funció és tenir cura dels pacients, però tenir cura dels pacients també és prevenció, i dintre de la prevenció hi ha la salut, l'esport, i per tant ens trobem completament lligats en totes aquestes activitats que treballen aquests aspectes que estan relacionats amb l'esport, en aquest cas el bàsquet i amb la salut en si. En aquests tallers de valoracions funcionals us donarem eines per avaluar durant el principi de temporada, durant i sobretot el post, per elaborar plans estratègics de prevenció de lesions que us donarem, us acostarem perquè ho pugueu aplicar als vostres clubs o com a eines individuals de treball. L'objectiu d'aquests tallers que es fan des de l'àrea de BecuSalut de la Federació Catalana de Bàsquet any rere any tenen com a objectiu principal formar i oferir aquesta formació continuada tant als estudiants com professionals de l'àmbit de la fisioteràpia i de les ciències de l'activitat física i de l'esport per millorar la seva pràctica assistencial en l'àmbit de l'esport, concretament en l'àmbit del bàsquet, i millorar d'aquesta manera els seus coneixements tant en la detecció com en la prevenció de lesions, així també garantitzant un retorn a la pràctica esportiva dels jugadors en unes condicions més segures per evitar disminuir la susceptibilitat de lesió. Des de BecuSalut podem oferir aquests tallers de valoració funcional i posteriorment amb venats, que farem més endavant, igual que l'any passat, gràcies a la col·laboració dels nostres patrocinadors com són la Universitat Rovira i Virgili, que en aquest cas serà a Reus, i gràcies també a la col·laboració de Clínica Girona, que han obert les seves portes i ens cedeixen les seves instal·lacions per poder fer aquests tallers funcionals.